tot seguit les receptes d'estiu amb Laura Bages o Laura Masterchef. Hola, Caris, soc Laura Bages Sabater, concursant de Masterchef. Disfruteu molt del menjar ebrenc, que és increïble. Una forta abraçada, Caris. Doncs bueno, va, saludem a Laura, que ja la tenim aquí. Molt bones. Bon dia. Com estàs, Laura? Tot bé? Tot bé, amb molta feina, però molt bé i molt contenta. Escolta, quin goig, que tinguis feina i tinguis sempre un raconet per a nosaltres, per a Ràdio. Totalment. Pues, però escolta'm, sempre ho faig molt a gust, Això també t'ho he de dir. nosaltres també estem encantadíssims de rebre't aquí cada setmana, És un plaer. Bueno. Escolta'm, Yolanda, vas fer la recepta, no? Sí, Laura, vaig provar lo dels gotets del mango en lo iogurt griego i la llet condensada. Aquí I què tal? no és que en lo ditet fas així al túrmix quan has acabat de triturar-ho, és que vaig acabar, penso que llepant la barra de descurar-la. Que cosa més bona, per favor. Estava boníssim. A mi que ja vos vaig dir que m'encanten els mangos, la barreja és espectacular. Home, és que... Sí, té com 1000 gustos, Sí. saps? És que pareix que amb tots aquests ingredients no surti aquesta mescla tan bona. No, estava... I ho proves i és... Sí. Té 1000 gustos, 1000 És gustos. allò que em fiques poquet i dius, vale, ara ho hem tastat, ara traumen un pobal d'això, saps allò? Home, claro, és molt que bo. mango, iogurt griego i llet condensada, què puede salir mal, Vull dir... Pues sí. Pues Laura, reina, escolta'm, què mos portes esta setmana? La setmana esta passada setmana- va ser barbacoa. Sí, que penjaré avui la recepta perquè he anat de cul, però ja tinc la recepta gravada i avui la penjaré al meu Instagram perquè no se us oblide unes receptes molt bones per fer la barbacoa, vegetarianes i diferents. Vale. I aquesta setmana us porto una recepta que és molt fresqueta i és molt, molt fàcil. A veure, I va Sí, dis-me, carinyo. no, que dic, a veure què mos diràs. Pues avui va dedicada als meus companys de feina i crec que per a tots els companys de feina que n'hi ha en aquest món, que és tan important i que ens fan ensenyar tant a nosaltres mateixos. I jo la veritat és que he de donar les gràcies perquè tinc uns companys de feina molt bons i que ells m'ensenyen a mi. I avui us porto una recepta que em van ensenyar ells a mi. Vull dir, imagineu. La importància dels companys de feina. No em diguéssiu que no prenem dels seus companys de feina. I tant que sí. Que passem més hores amb els companys de feina que a vegades amb la nostra família. Correcte. I ha de ser sempre que poguéssim aprendre d'ells. Pues aquesta vegada he après jo d'ells. I per això li volia donar aquest trosset de ràdio dedicada per a aquestes persones. Te sentes Porto un afortunada, gelat Laura, per tindre bons companys de feina? Molt afortunada, que realment sempre em donen un trosset per ajudar-me a gravar les receptes, a que pugui tindre una mica més de diversió al meu dia, que treballem molt, però ells sempre em fan aprendre i sempre me fan ser més feliç. Molt bé. Llavors, crec que és molt important l'ajuda que ens donem uns als altres i avui va dedicat per a aquests companys de feina que ens ajuden tant. Pues, I Laura. bueno, avui us porto un gelat d'Oreo. Ui, Hola, vinga. ja mos has matat. Sí, Bueno, ja ho he matat, no? I és molt fàcil i és molt fresquet per aquest estiu. I necessiteu molts pocs ingredients. Va, doncs a veure. Apuntem? Què necessitem per aquesta recepta? Pues, el més important, Oreo. Nata per a muntar, Vale. Filadèlfia, xocolata blanc. Ui. Si teniu xocolata blanc d'aquest d'Oreo, que venen, crec que al Mercadona en venen, però bueno, Mercadona, Lidl també me penso que en ven. No sé si la marca Oreo en té, però jo la vaig comprar al Mercadona. També necessitarem maicena i, maicena. com no, maicena. Vale. I un molde. I un molde. Vale, Un molde de què? De gelat o de què? No, sabeu aquests moldes Sí? que són per a fer púdings, que són rectangulars? Vale. Ah. Los quadradets rectangles, molt bé. Vale. Sí, que aquesta recepta a mi em recorda molt a... Sabeu aquells gelats que feu a l'estiu que eren una barra? Sí. El corte. Com se diuen Lo corte, se dia corte. Lo corte. Sí. Que ho ficaves En la galleteta al costat. entre dos neules.
Sí, Buah. a mi em recorda molt als meus iaios. Pues aquesta recepta és aquesta recepta però millorada, vale? Amb el corte. Pues res, hem d'agarrar, el primer que hem de fer és agafar les Oreos Vale. i ficar la part de la galleta d'Oreo i amb un bol ficar el que hi ha dins l'Oreo, és a dir, la crema. La cremeta del mig. Lo blanc, lo blanc, Sí. lo blanc. Exacte, i ho reservem. Vale. Reservem la crema a un bol i la galleta a un altre bol. Vale. I després fem l'Oreo quan acabéssim de tot, perquè això també és una mica faenada, però bueno, com està tan bo, Sí, és sí. pim-pam. No passa res, no passa res. Fiquem les Oreos amb una miqueta de mantequilla Vale. i ho fiquem al túrmix, a un triturador, a una liquadora, el que vulguéssiu. Vale. I que es faci una base de galleta, d'Oreo, com la que es fa en un cheesecake, bàsicament. Ok, I perfecte. després, per una altra banda, ficarem un bol de nata per a muntar i muntarem la nata muntada amb la crema d'Oreo, les dues coses juntes, Vale. Vale, o sigui, tot més clar. Lo blanc de l'Oreo, no? En la nata, tot junt. en la nata, i ho muntem Fantàstic. a mà, que bueno, heu de tindre molt de vici. En la varilla, anem a la varilla, que si no... no... Amb la varilla, si no ho podeu fer amb la típica màquina d'estes que fan Vale. i t'ho batixen tot. que ara me'n recordo com A lo, se a, diu, lo, a lo fàcil, a lo fàcil. Vale, quan tenim aquestes dues coses muntades, Sí. vale, la nata i l'Oreo, li fiquem Filadèlfia. Vale. Filadèlfia, i llavors al microondes o al bany Maria desfem el xocolata blanc i la Filadèlfia i l'incluïm a amb la nata i la nata de l'Oreo. Ho fiquem dins. Ui. El xocolata blanc, us ho dic perquè és un truquito que a mi m'encanta, que ho vaig agarrar d'una influfood d'aquestes, i us costa molt de repetir-ho, jo ho faig en oli de coco, que queda molt bo. Ah? Us ho dic que per quan després, com ara, quan volguéssiu desfer al microondes, sobretot, ho fiqueu al microondes una miqueta d'oli de coco i en seguida es fa. Vale, I O queda sigui- perfecte. O sigui, desfar el xocolata en oli de coco? sí. Sí, I de passo li dona jo ho faig molt. un gustillo. Ah, Un doncs mira. gustet. Hosti, quina mescla, no? Està Sí, boníssim. això és un tip que me vaig copiar, la veritat, però que ara ho faig servir molt, amb l'oli de coco per a desfer tots els xocolates. Vale. I és perfecte. Vale, I doncs, bueno, quan tingués un tip que mos Dime. apuntem, Laura, això de l'oli de coco, no? Per a l'oli comprar-ne de coco per desfar i... tot. I bueno, l'oli de coco també per fer vinagrets i tot, també ho recomano molt perquè està molt bo i és molt sa. No, digues tu, mira, no ho havia pensat mai. Tu ficar oli de coco a una vinagreta, tu. Pues està molt bo també. Bueno, I Laura, prenem bueno. nota, sí. Continua. Sí. Seguirem. I quan ja tenim la nata, la crema d'Oreo, Sí? la Filadèlfia, el xocolata blanc mesclats, ho remenem, venga que remelga, abans de ficar-ho, fiquem 2 culleretes de maicena, perquè es quede més consistent. Vale. I quan ja ho tenim tot remenat, perfecte. ja ens falta només muntar el gelat. I fem una base de la galleta d'Oreo en mantequilla que hem fet prèviament Vale. i ho fiquem en base. Fiquem una base i quan acabem de fer la base de la galleta, li fiquem el que hem fet, amb l'Oreo, la nata, tot el que teníem reservat per ficar la crema i ho Vale. fiquem dins. Perfecte. I després per damunt fiquem una base d'Oreo una altra vegada i al congelador. I mira que fàcil. O sigui, aquí a nosaltres ja no mos caldrà la galleta del corte, que la galleta ja mo la fem nosaltres. Ah, molt bé, exacte. No cal la galleta. Que a veure, com ara jo, que sóc tan llepola, Sí? doncs també em ficaria d'acord, Però per la gent que no sigui tan llepola, doncs ja no necessitem res més. Ja amb la galleta fem lo corte, la galleta de corte, i es pot menjar, i és que us ho dic en sèrio. Jo ho vaig fer perquè un dia ens van sobrar, perquè nosaltres aquí fem molts de cheesecakes, aquí al restaurant, Sí. i un dia se'ns va sobrar molt d'Oreo. Vale. I els meus companys de feina me van dir, Laura, i per què no fem un gelat d'Oreo? Jo dic, ai, pues sí, fem un gelat d'Oreo, a veure què passa. Quin gelat d'Oreo. Es va acabar amb un cervell. A la nit ja no en quedava. Home, pinta molt bé, la veritat. Ah, claro, o sigui, va ser el gelat d'Oreo para... O sigui, no per a vosaltres, per a oferir als clients, no? Els clients, Uah, exacte. Se devien clar. acabussar allí, mare de mua.
Sí. I ara tinc moltes ganes de fer un pastel d'aquests de l'àvia, d'estos de galleta amb crema, pastelera, que dic que aquesta setmana vaig a fer-ho en galletes dinosaurio. Vinga. Galletes dinosaurio. Aquest- M'has tocat la fibreta, és la meva debilitat, tu. Pues mira, la setmana que ve, si un sorbet el porto. Vinga, Aquesta recepta. m'encanta. Vale, Ai, gelat de Oreo. Laura, quant de rato d'estar més o menys al congelador quan l'hem de deixar? A ver, jo recomano un dia. Un dieta. Per lo menos uns 20 hores. Unes 20 hores perquè s'ha de congelar bé. Ok. S'ha de congelar bé. Però com ara que estem de festes majors, Cari, que estem de festes majors, allò que vas als bous i després dels bous, allò que tots, bueno, pues jo portaré un coc, jo no sé què, pues tu portes el gelat d'Oreo. Ja ho veràs. Com quedaràs, Cari? Bueno, Com pues quedaràs? La gent dirà, però este xiquet se mos ha fet de tot, ja. Arribaré en lo pit fora si porto este gelat, Tothom se quedaria loco. Bueno, No, la veritat, Sí, digues, és una Laura. recepta molt fàcil, Vale, sí. és molt fàcil, molt fresqueta, i per als nens, aquest estiu que dius, m'avorreixen els nens a casa, 4 ingredients que normalment tenim a casa pots fer. Sí. La veritat, perquè pots substituir el xocolata blanc per xocolata negre, per xocolata llet, pots no ficar-ho, vull dir, són receptes que són coses que a veritat ho tens a casa. Que I pots per anar als jugant nens, depèn del que tingues. Exacte. I pues, un altre dia ho fas en galleta d'Oreo, una mica en galleta de dinosaurio, el mateix, però substitueixes la galleta dinosaurio per la galleta Oreo per la galleta dinosaurio. I és molt divertit de fer i crec que amb els nens, ara que és estiu, van acabar els esplais i tot, doncs mira, per passar la tarda. Ja tenim Ja feina. està molt bo. Així és que no res, aquesta recepta va dedicada a tots els companys de feina, sobretot, que és molt important. L'han tastat ells, Laura, També. la recepta esta? Com? L'han tastat, la recepta esta, els teus companys No, de feina? és que aquesta recepta me la van ensenyar ells a mi. Vale. Per això que dic és la veritat. importància dels companys de feina, que sempre mos poden ensenyar coses, que sí, Yolanda? Sí. I tant que sí. MP t'ensenya coses avui en dia. Bueno, jo també n'he après un munt de Yolanda, Per Moltíssimes. això et dic. Així que avui va dedicat per a tots els companys de feina, que segurament ja quasi tots estem de vacances, així que disfruteu molt i no res. Vale, doncs, Laura, escolta'm, primera recepta, primer postre que mos portes, no? Avui? Sí, avui el primer postre. Bueno, perquè ha sigut també una setmana que per mi ha sigut amb molta feina i cada vegada vaig a més, pues volia algo fàcil i crec que també divertit. Yolanda, què t'ha semblat? Que no t'he dit que esta tarda ho provaré perquè no sé si tinc de tot exacte, però que no tardaré molt en provar-ho. Tan por de tinc els ingredients, no? Hombre. El lío. Sí. Al lío. Fa una pinta boníssima i a més el que diu Laura, això li dic a Jana que comenci a traure galletes i anar en la cullereta anar rascant-ho i en un moment ho tenim fet. Sí, total. Laura, L'import és per a MP, el pròxim dia. Això, Va berenar. molt bé. pues mira, seria fantàstic, Laura, portes alguna coseta més? Avui no, carinyo. Avui us porto més el geladet. Fantàstic. Vale, pues, Laura, escolta'm, te prometem que intentarem fer-lo. Lo portaré al tablado de festes, als bous. Etiqueta. Sí. I escolta'm, depèn quin dia em digues, passo jo a provar-lo, Vale, perfecte. Estiràs per festes majors també o no, tu? Te deixaràs caure? Bueno, alguns dies, me deixaré caure. Suposo que Sí. seguiu tenint molta feina, no? Inclús més a l'agost. Sí, ara són les 2 setmanes més fortes per nosaltres, per tota l'hostaleria, i que també dono molta energia a aquests hosteleros, que ens queden 3 setmanes de molta feina, però bueno, són 3 setmanes. Vinga, va, esprintet final, Exacte. Vale, doncs, Laura, escolta, moltíssimes gràcies per aquesta fantàstica recepta d'avui, gelat de Oreo. Esperem a la nostra audiència que haguem pres nota, que s'hagin apuntat els ingredients. Un momentet, Laura, antes d'acabar, tornem a repetir els ingredients, per si acaso hi ha algú que mos ha quedat una mica rastregat o que mos ha agafat més tard o que no ho tenim. Clar que sí, que són molts pocs ingredients, és molt fàcil, la gent que l'hem de fer per aquest estiu. Oreo, que també pot ser Oreo de marca blanca, vull dir, no cal gastar-nos diners per aquestes receptes. Nata per a muntar,
Filadèlfia, que també el mateix. Filadèlfia, marca blanca, no cal gastar molts diners en aquestes coses. Maicena, això sí, veus la maicena? Jo soc molt particular. Sí, la maicena és la maicena. La maicena, exacte. Xocolate blanc d'Oreo, també pot ser xocolate amb llet, xocolate negre, xocolate d'Oreo, de mil maneres el xocolate, molde i oli de coco per a aquella gent que li costa molt desfer el xocolate blanc. Bueno, xocolate. I la miqueta de mantequilla per desfer les galletes. Sí, exacte, que me l'he oblidat, és veritat. Sempre porto aquí apuntat, però com sempre ho tinc ja del cheesecake, mantequilla i galleta, Yolanda, companys de feina. Molt bé. Perfecte, doncs estos són els ingredients. I com hem dit, és molt fàcil. Primer separem les galletes, de lo que és la galleta, l'Oreo de dins, de la cremeta. En la mantequilla desfem les galletes, després a un bol montem la nata, en la crema de l'Oreo afegim la Filadèlfia i el xocolate desfet. 2 culleradetes de maicena i entes ja és anar muntant, com hem dit, la base que han fet de les galletes que hem desfet en la mantequilla i la crema esta que han fet i damunt altra vegada la base de la galleta. Uau, Yolanda! Molt bé. Tia, superbé, Te vas apuntant superbé, Hombre! Sí. No, que no ho diem de broma, que quan diu MP que jo ho apunto, jo ho apunto. Ha pres apunts. Sí. Bueno, Molt bé. me n'alegra. Vale, Pues, Laura, Laura. pues hasta la setmana que ve, una fortíssima abraçada. Gràcies. A vosaltres, que tinguéssiu una setmana molt bona i que disfrutéssiu. Gràcies. Vale, Laura. Adéu, bon dia. Adéu. Gràcies, adéu.